Aquest passat dissabte 8 de setembre es va dur a terme la segona edició de la Trail Tres Batlles, que va transcórrer per dins la població de Sant Vicenç i Borgunyà i per camins i corriols de muntanya del terme municipal de Sant Vicenç de Torelló, Orís i de Sant Pere de Torelló. Les curses cobriren dues distàncies, 16 i 33 quilòmetres. Els dos recorreguts van tenir importants pujades i descensos a través del terreny tècnic de la zona començant i acabant a Sant Vicenç. Els 215 participants es van repartir en 60 corredors a la distància de 33 quilòmetres i 155 en el recorregut de 16 quilòmetres. Així ho explicaven els guanyadors de la categoria masculina de les dues carreres. El terreny el conec una miqueta, però la veritat és que he hagut de córrer els nous que ni el sabia, i a part que n'han obert uns quants. I hòstia, ha sigut una cursa divertida, molt trencacames, de puja i baixa, i no enfangada, que també és divertit, i ja està. Felicitats a l'organització, que aquestes coses costen de fer. Una cursa guapa, bastant rebassada, cap a corriols, enfangat, travessant recs, bueno, en fi, molt divertida però a la vegada dura. He disfrutat però a la vegada he patit bastant pujant a Bellmunt, amb un tram bastant així per cresta, i he agafat una mica de pàjara aquell tros. Està bé que s'organitzi aquest tipus de curses. El que ha fallat, hi ha hagut un tros que ens han tret les cintes, i clar, ja ens hem tornat a agrupar tots, ha estat una mica de caos, però bueno, són coses que s'han d'improvisar i ho hem solventat. Juntament al centre de l'esdeveniment hi havia una zona recreativa pels familiars i acompanyants amb diferents activitats lúdiques. Bé, ens trobem enguany a la segona edició del Trail Tres Batlles, després de l'èxit de la primera, una cursa de muntanya a Sant Vicenç de Torelló. Ja sabem que en tenim moltes aquí a la Vall del Gès, però aquesta s'ha posat a dins del calendari de curses de muntanya, per tant, una referència més que tenim. Molt contents que passi per casa nostra, poder-la fer nosaltres, per tant, que la gent surt, gaudeixi de la muntanya i gaudeixi del nostre entorn, que és immillorable. Sí, al voltant de la cursa sempre intentem muntar tota una sèrie d'activitats perquè la canalla del municipi pugui sortir a jugar. Tenim rocòdroms, tenim activitats inflables pels nens, per tant, englobem un dia de festa per tot el municipi, que el puguin gaudir com ho gaudim nosaltres. Com a novetat, es va presentar la cronoescalada nocturna Radical, que va tenir lloc el divendres previ a la cursa.